Bé, s'acosta a Sant Martí, la Fira de Sant Martí. Doncs hi hem vingut aquí a la televisió, jo com a regidor de Comerç i de Cultura, i la Imma també com a regidora de Festes, juntament amb l'Eva com a presidenta de la UBIC d'aquí Porreig, per explicar-vos una mica doncs, les diferents activitats i l'enfocament no, que tindrà aquesta edició d'enguany de tota la festa de Sant Martí. Una festa que nosaltres preparem molt com una festa major d'hivern, per tant amb activitats molt, molt diverses com cada any, i que es comencen doncs, ja amb antelació de la pròpia festa, que és el 9 i el 10 de novembre, i que comencen doncs, amb diferents activitats a la biblioteca, com cada any, on doncs, es fan una sèrie de tallers adreçats als nens i enfocats en la temàtica gegantera, que és la festa de Sant Martí, és la nostra festa de gegants, i per tant doncs, ja iniciant aquests tallers de gegants allà a la biblioteca, i també amb els nans com a novetat exposats aquesta setmana doncs, anterior a la pròpia festa, no? Al cap de setmana del 9, 10 i 11 de novembre. També, doncs, com cada any al novembre, tenim una nova edició del Fòrum 10, i per tant també doncs, el divendres dia 8 hi ha aquesta primera edició que celebrarà els 100 anys de la ràdio a Catalunya, també doncs, que convidem a tots a que hi pugueu assistir, i sí que després doncs, ja començarà el que són les diferents activitats de 9, 10 i 11 de novembre de Sant Martí, no? Unes activitats que se centren sobretot amb la fira de comerç que tenim aquí al municipi, i que cedeixo la paraula a l'Eva perquè us faci quatre cèntims, no?, de com serà l'edició d'enguany. Doncs, bueno, res, com sempre, doncs ja tornem a ser-hi. Comencem un altre cop amb la Fira de Sant Martí. Bueno, vam estar parlant molt, ja fa uns anys que es parla doncs, que les fires estan canviant moltíssim, no? I hem de buscar un encaix nou, no? I aquest any hem apostat doncs, dintre de les reunions que hem fet amb la UBIC i els comerciants, no? Doncs, intentar de buscar una nova versió, una nova opció, no? Per veure si trobem aquest encaix que estem buscant, no? Per actualitzar-nos en quant a les fires, no? Aquest any doncs, passarà tot el dissabte, tindrem la fira durant el dissabte i després el diumenge la fira ja no hi serà, però sí que tindrem els comerços oberts del dematí, hi haurà el vermut del Sant Martini i després, a més, doncs, els gegants, el dissabte al vespre hi haurà les pubilles i tot plegat, no? Després aquest any, doncs, com sempre, seguirem amb la col·laboració que tenim amb la biblioteca, amb el Lletra Ferit, amb la Caral, que farem doncs, un taller pels petits, que ja últimament s'està fent i sempre ha funcionat molt bé, la canalla els encanta. Tenim la que fem sempre, la cata de vins, aquest any la farem doncs, amb un bar que tenim, doncs, que tenim nou, que estem contents d'això, de que el comerç del poble creixi i no anem perdent, sinó que estem guanyant teixit una mica comercial i això ens fa molta il·lusió de poder-ho dir. I el Botifler aquest any s'encarregarà doncs, de fer el que seria la cata de vins. Aquest any, a més de fer-ho al vespre, ens trobàvem que feia com molta fresqueta ja a aquelles hores i sent doncs, això que diu ell, no? Una festa major d'hivern, ho hem traspassat al migdia i serà més a l'hora del vermut doncs, que es faria la cata de vins. No? I en principi doncs, una mica tot això, el de sempre, hi haurà totes les parades, començarem a les 10 del matí fins a les 8 del vespre. I, com sempre, cada any a la Unió de Comerciants de la UBIC de Puig-reig sempre intentem de fer un sorteig. Aquest any sortejarem 600 euros. Creiem que la millor manera de premiar la gent que es queda aquí a casa i compra als comerços del poble doncs és fent-ho precisament que totes les butlletes que es recullin durant la setmana anterior des del divendres fins al dissabte, que són la gent que al final ens estan comprant sempre aquí, no? Sí que és veritat que a vegades penso, ostres, podria fer que fos durant aquell dia, però creiem que el que hem de fer és premiar precisament a tota aquesta gent que ens compren a diari als nostres comerços, no? I la idea és aquesta, premiar-lo doncs, repartint diversos premis fins a arribar als 600 euros. I en principi, doncs, com sempre, busquem una mica també de que hi hagi una mica d'alegria. Com sempre tenim la col·laboració de Sant Racs que ens porten doncs, un grup d'espectacles, hi haurà xancles i bueno, hi haurà malabars, hi haurà com una mica de festival de música també amb ells i fer una mica d'ambient també. Hi ha, aleshores, sobretot les més fosques del vespre, que és quan potser et queda més apagadet tot i tindrem Sant Racs que ens ho amaneixi una miqueta amb alegria, no? I res, ara ja us passo el testimoni. Bueno, jo el que més és cap a la nit, no? Que llavors doncs, hem volgut seguir amb la dinàmica de tot el Berguedà, que és tenir festes de qualitat.
i llavors doncs, també agrair als joves perquè s'han implicat molt aquesta vegada, perquè la festa esperem que tingui una bona qualitat. No? Hem optat per aquesta via de tenir una miqueta controlat, que, bueno, que l'alcohol, si arriba a un punt, doncs hi hagi una alternativa, que hi hagi un punt lila on hi hagi tota la informació, que si hi ha algun problema, alguna cosa es pugui erradicar i es pugui atendre perfectament. Llavors també hem optat perquè hi hagués menjar, perquè llavors doncs, amb el menjar poder l'alcohol no fa tant efecte, i volem que això sigui doncs, una dinàmica que vagi continuant i esperem que surti tot bé. Bé, jo a continuació del que també ja deia la Eva, no? I remarcant una mica el que ha comentat també aquest any, és important jo crec també remarcar qui farà el pregó, no? I en línia amb el que comentava, que serà precisament aquests nous comerços que tenim al municipi, no? Precisament per donar una mica les gràcies de que hi hagi encara doncs, activitat, que hi hagi gent que aposti per al comerç local aquí i que es decideixi, no? Doncs, a obrir un nou negoci o fer o agafar i continuar el negoci d'algú que s'hagi doncs, ja jubilat o que hagi plegat. Per tant, el pregó el faran aquests nous comerços. I a nivell de la fira, jo crec que bàsicament és això, no? Animar tothom el dissabte doncs, a sortir, perquè hi haurà activitats com sempre, hi haurà el vermut que fan a la futbol sala i la penya blaugrana doncs, també al matí del dissabte, tindrem doncs, els lletres ferits que ha comentat l'Eva doncs, també durant el matí. Aquest any també doncs, s'han anat a buscar les empreses del municipi, com ja es va fer l'any passat, perquè també doncs, puguin venir a la fira i també doncs, que serveixi una mica com a aparador, no? De tota l'oferta que tenim al municipi, no només a nivell de comerços, sinó també a nivell empresarial. Per tant, també estem contents que un any més doncs, hi hagi empreses que apostin per venir, algunes de les que van venir l'any passat que repeteixen, i també doncs, moltes d'altres que ara aquest any doncs, s'han animat a venir per primer cop. Per tant, també creiem que per aquí podem avançar a fer la fira, no? més maca, més professional, i per tant fer-la créixer. I també, doncs, evidentment, tots els piraires i paradistes que vindran d'arreu, no? per venir. Per tant, animar doncs, a tothom el dissabte aquest any, recordeu que és només un dia, que això sí que és un canvi respecte a l'any passat, que és només dissabte, tothom a voler sortir el dissabte. I el diumenge, doncs, com deia l'Eva, igualment les botigues estaran obertes per donar doncs, també una mica d'alegria al carrer per quan passin els gegants. Tenim la nova trobada de gegants d'aquí Porreig. Recordeu també que hi haurà doncs, una sorpresa gegantera a la plaça Nova abans de la cercavila, que no avançarem res més, però perquè hi hagi precisament expectativa i esperem a tothom que vagi a la plaça Nova a veure aquesta sorpresa. I un cop acabi la cercavila doncs, hi haurà aquest vermut de Sant Martini, que a diferència de l'any passat, que es feia doncs, a la plaça dels Peixos, no? La Mestra Badia, doncs, es passa als diferents bars del Major i el Llobregat, amb diferents actuacions musicals que hi haurà al mateix carrer, per animar una mica doncs, la festa, i que esperem doncs, que també aquest canvi de format doncs, doni vida igualment al carrer, no? durant el diumenge. Més enllà d'això, i per anar una mica en clau més de cultura, més enllà de la trobada de gegants que estàvem dient que té lloc diumenge, que també doncs, animem a tothom a que surti als carrers a veure'ls, tenim la proclamació de pubillatge el dissabte a la tarda. Aquest any, a més, amb la celebració del 50è aniversari, doncs, fem un sopar popular a 9:45 del vespre al mateix pavelló. Animem a tothom, a qui encara no hagi anat a buscar els tiquets, no?, per anar al sopar, doncs, que hi vagi, amb els dos establiments que tenim aquí a Porreig que fan doncs, la venda d'etiquets, que són la llibreria Montse i Gal Iglesias, i també aquí l'oficina d'atenció al client, doncs, que també es poden venir, el client de l'oficina d'atenció al ciutadà, que també es pot venir aquí a l'Ajuntament a buscar-ho. Recordar també a tothom qui hagi format part del pubillatge d'aquests 50 anys, doncs, que encara és a temps d'enviar-nos fotografies per preparar doncs, una mica de sorpresa per aquest dia, per aquest sopar. I animar doncs, a tothom a acompanyar-nos a la proclamació. També a la tarda aquest any es faran les sardanes amb la Cobla Ciutat de Berga, en comptes de ser al matí, com que ja s'hi concentra doncs, també el lletre ferit i diferents actes, doncs, les hem portat a la tarda perquè quedava a la fira doncs, potser una mica més buida a primera hora. Per tant, també sardanes a la tarda, i després doncs, hi ha molts espectacles. I diumenge a la tarda doncs, també hi haurà l'obra de teatre aquest any doncs, amb el grup escènic de Navàs, que també doncs, animem a tothom a que vingui, no?, i fem aquesta tarda de cultura el diumenge. I ja per acabar, a més ens queda el dilluns, no?, dintre dels dies de festa pròpiament, el dilluns 11, com que aquest any el 11 és un dilluns, la missa
missa en honor a Sant Martí serà el mateix dia 11, i aquell dia també, com ja és tradició, es farà el Masterchef, que aquest any doncs, anirà a càrrec de la pastisseria Gemma, que per als infants que també ho vulguin poden venir a s'apuntar també aquí a l'oficina d'atenció al ciutadà, que allargarem el plaç i també durant la setmana del 4 de novembre doncs, també es podran venir a inscriure. I també a les 7 de la tarda, també es farà una presentació d'un llibre per part del Col·legi de Metges d'aquí a la Catalunya Central, en col·laboració amb la biblioteca, que és Ensenya amb la Llengua, que també doncs, hi tindrem el seu autor i el que ha fet el pròleg, que és Màriu Serra, doncs, també a la sala el dilluns a les 7, també convidem a tothom a que hi vingueu. I jo crec que més enllà d'això, poca cosa més que tenim, animem a tothom a que es vegi el programa, no? Sí, i bueno, també després del teatre doncs, hi haurà una festa pels avis, no? Perquè és un col·lectiu també molt, molt dinàmic i bueno, també convidem a tothom, que també té els tiquets de venda a la llibreria Montse i a Cal Iglesias. I bueno, sé que serà un èxit perquè sempre és així. I bueno, i dona molta il·lusió de veure a tothom que participi. Amb una peculiaritat, no?, que els avis no faran res, perquè hi ha una associació molt dinàmica, que sempre treballen molt, i esperem que aquesta vegada puguin gaudir de la festa sense tenir que fer res. I com cada any no ens podríem deixar el concurs de pintura, que també és una cosa arrelada a Sant Martí, i llavors doncs, tothom que vulgui participar, tots els pintors aniran a les 8 del matí a la sala a inscriure's, i després doncs, durant tot el dia veurem els pintors pintant per aquí i per allà, que també és una cosa característica d'aquesta festa. I em sembla que, bueno, hi ha el ping-pong, eh? Hi ha un torneig de ping-pong a la tarda, també el dilluns, és que hi ha moltes coses. En 3 dies serà molt intens. Doncs sí, tenim tantes coses, però tothom qui ho vulgui doncs, que consulti el programa d'actes que està penjat a l'Ajuntament, que també doncs, busqui els cartells informatius, i si ens hem deixat alguna cosa, que segur que sí, perquè hi ha moltes aquests dies, doncs, que tothom qui ho vulgui pot consultar-ho, i també doncs, durant els dies de la festa doncs, evidentment s'informarà de qualsevol dubte que hi pugui haver. I res més, jo crec que ho podem deixar aquí. Sí, gràcies.